dia avui farem una sessió dinàmica de força. Per fer-ho necessitam un paddle, una motxilla amb pes i una cadira. Començarem amb una cançó d'escalfament. Fem una mica de marxa. Espatlles endavant. 4 més. Enrere. 4 més. Girant. Amunt i avall, alternats. 4. Marxa. Fai un gir amunt i després l'altre. Talons. Amb els braços remot. 4. Genolls. 4. 4 talons. Tornem a repetir. 4 talons. Braç creuat. El mateix cap endavant. El mateix diagonal amunt. Creuat. Diagonal avall. Escala recta. Des d'aquí, flexiona cap a terra i puja. Escala recta. Dos. 1. Ara en diagonal. Dos més. Última. Me queda aquí. Tres. Canvi de costat. 4 més. És 4. Me quedo a baix. I vaig canviar els peus de cama. Amunt i avall.
Ara soltem una mica, agafam la motxilla amb una mica de pes. Treballarem força de quàdriceps, espatlla i bíceps. L'agafem per les anses i el que faré aquí és esquat, bíceps, esquat, bíceps. Me quedo baix, bíceps. Pujo i baixo. Quan baixo estiro els braços, quan pujo flexiono. Me quedo baix, bíceps. Agafo amb la mà dreta, bíceps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, canvi. Vinga, 1, 4 més. Tornem a agafar les lances. Des de dins cap a fora. Des d'aquí. Esquat i press. Avall, amunt. Tres, 2, 1, me quedo aquí, avant. Apreta abdomen. 3, 2, 1, des d'aquí, press amunt. Dos, 1, bíceps. Polsos apegats al cos. 3, 2, 1. Deixem la motxilla, anem a la cadira. Treball de força abdominal i tríceps. Farem diferents tipus de planxes, sempre dinàmiques, i treball de tríceps. Començant amb les mans. Des de la planxa, comencem. Escalador. Lent. Escala recta. Aguanto. 8 tríceps. Me giro. Frenarem aquí. 1, 2, 3, escala recta. 4, 5, 6, 7, 8. Tornant. Planxa. Des d'aquí. Estiro braç, espatlla contrària, toco peus. Estiro braç,
Espatlla contrada, toca. Apreta el dolent. Seguim. Dos. Un. 8 tríceps. Vinga, va. 1. 2. 4. 5. 6. 7. 8. Tornem a planxa. El farem des de planxa, des d'aquí, camino endavant, sense perdre la posició, camino enrere. L'esquena no se curva, lo que flexiona són els genolls. Damunt puntes. Última. Aguanta. 1. 8 tríceps. Vinga. Som-hi. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Repetim la primera planxa, però a damunt de colzes. Vinga, escalador. Tres, dos, un. Me fico de peu. M'abraço els genolls. Soltem, bevem una mica d'aigua. Agafarem la motxilla i la barra. Motxilla i barra. Mans miren cap a baix. Des d'aquí, pas mort. Barbilla. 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 Flexiona una mica, puja ràpid. Esquena recta. Vinga, amunt. A barbilla. 4. 3. 2. 1. Des d'aquí. Esquat lateral. Amunt. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Canvi de cama. Cap a l'altre costat. 1. 2. 3. 4. 5.
I elevació frontal. Baixam. De davant. Aguantar. Fas mort. I pic. Amunt. Aguanta. Esquena recta. Dos. Un. Deixam la barra. Nos quedam la motxilla. I ens posam darrere, ara. Farem l'ànter darrere i els braços aquí. Des d'aquí, ja fa. Un. Dos. Tres. Quatre. Cinc. Sis. Set. Vuit. Vuit squats. Un. Dos. Tres. Quatre. Cinc. Sis. Set. Vuit. Alternament. Farem un, dos, squat. Un, dos, squat. Última. Motxilla les mans. Me recolzo a la paret. Motxilla baix. Aguanta tirada. Puja i baixa. Tres, dos, un. Ara farem el mateix amb moviment. És aquí, amunt. Quatre, tres, dos, un. Posa motxilla. Squat lateral. Aguanta baix. 5, 4, 3, 2, 1. Amollem una mica.
deixant mochila, cadira. Boca amunt. Esquena recta, aguanta. Estira una cama i després l'altra. M'estiro una mica contra l'abdominal. Aguanta aquí, braços costats. Des d'aquí, a davant. 1, 2. Amunt, 7 dies. Canvi de sentit. Vinga, aguantem, si podem, si no descanso, resolveu. Estiro les cames de punta. 4, 3, 2, 1, vale. M'assento més endavant. Des d'aquí, a l'elecció de maluc. 1, 2, esquena recta. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vinga, des d'aquí. Obre. Tanc. Obre. Dos més. Última. Deixant cadira. Agafant la barra. 2 flexons més i estirant. L'agafo pel baix. Ara no té pes, per tant seran moviments més ràpids. Bíceps. Colzes empegats al cos. Canvi igual amunt. Colze i glúts, no se separen. Quatre, 3, 2, canvi d'orientació de les mans. Des d'aquí, davant, darrere, ràpid. Des d'aquí, remarem. Fort. Fort. Alternat, un davant i un amunt. Sigo.
Me inclino. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vai endavant. Pujo poc a poc. Esquena recta. Baixo. Pujo. Baixo. Esquena recta. Pujo. Brazos estirados. No se mueven los brazos. Vamos. Baixo. Pujo. Duermes. Última. Venga, desde aquí, vale. De repente descanso. Atrás. 3, 2, 1. Deixem espai. Bevam una mica d'aigua. Fins a darrere. I després estirem. Des d'aquí estiro. 1, 2. No se'n va molt enrere. Arriba aquí i torna. Han anat a graus i torna. Els dos alhora. Braços en grau i torna. Alternant. Últims 2 i junts. Obre 2. Espera, que no caigui. Aguanta. 3, 2, 1. Des d'aquí. 1. Dos alhora. Alternar. Junts. Alternar. Junts. 4 més. Farem obert. 1, 2, amunt. 1, 2, obert. 1, 2, amunt. Obre. Amunt. Última. Obre. El mateix des dos alhora. 1, 1, 1. Amunt. Obre. Amunt. Obre. Aguantem, vinga.
Alternant. 1, 2, amunt. Junts. Alternat. Alhora. Vale, soltem una mica. Bevem una mica d'aigua i estirarem. Rotem canells. M'he fet marinela al cel, Cap a un costat i cap a l'altre. mos revolcant l'aire, estarem sempre volant junts, Obre i tanca dits. mai perdrem forces per caure. Jo nam, tu dius que vols rodejar-te de plomes. Espatlles endavant. Jo Relaxant. anem en el cel només hi viu. Arrere. Que vendré a cercar Amunt i avall. Rotem la cintura. Un costat i l'altre. Flexió, extensió de genolls. Obre i tanca. La malla se desconfiança, Tanca i obri. s'obris els ulls, tothom vol sentir com sones. Somni. Jo nam, tu dius que Un costat i l'altre. sempre em traones. Jo nam, Canvi. anem a la mà, enfonsats les nostres vides. Un costat i l'altre. Vale, treu amb braç. Vale, que el colze més dit. Podríem treballar força d'espatlles, deltoides, pectoral, bíceps i tríceps. I de cames, isquios, quàdriceps i gluti. I a més de treball abdominal de core. Canvi. Entre pluges he trobat un lloc per viure plegats. Els adults han fet un llit per engronsar-nos. Mos convides bon ambient. Canvi, estira els tríceps. Tranquil·lament s'il·lumina tot el cel quan tu m'abraces. Que vendré a cercar cada dia on viuen ses flors tristes. Que vendré a cercar tots els dies Canvi. per sentir-te riure. Tu dius que vols viure sense fer rutes. Jo nam, damunt sa lluna sempre hi tindrem bona vista. Canvi. Mà a la paret, amunt. I des d'aquí, estira. Canvi. Amunt. Canvi. El mateix, però ara més enmig. Treballant el testículos per estic. La mà una mica més baixa. Cuando nos encontramos la velocidad y las piernas se clavan.
Cuando no dices nada, entonces empiezo a escuchar. Cuando no has tenido la oportunidad y las gafas se empañan. Cuando vamos de cara, entonces echamos a andar. Canvi, estira'm quàdriceps, no agafo el pes. Sueño con estar Me giro por i encima de estiro. todo, Si no m'aguanto, busco un punt de recolzament. con la noche llena de luz, tu voz pausada y tu voz pausada. Hoy he sentido la llamada con toda la fuerza. Canvi, centre. Las luces apagadas y las piernas abiertas. Cuando nos pasamos la electricidad, tu dedo a mi espalda, Vamos allà. cuando estás devorada, Agafo aire. no hay miedo a Anem allà. cuando no temamos a Amunt. lo que vendrá y Vamos bajemos allà, la s'aire. espada. Cuando tiemblas S'ha de por mirar amunt. entonces Amunt, s'aire. Bravo. sueño con Molt bé. estar